Els robatoris s'han comès a les paradites del Passeig Sagrera i especialment a la plaça de les Drassanes. La majoria dels afectats són comerciants que venen de la península per participar en aquest mercat medieval. És el cas d'aquesta formatgeria d'Aragó. Els han robat les tres nits. La darrera fins i tot els han foradat la lona per accedir als productes. 12 a 14 piezas grandes y trozos de piezas pequeñitas. El valor supongo yo que será en torno a 1.000 euros. Se nos da permiso para venir, se supone, con la seguridad necesaria para poder estar. També han robat en aquesta jugueteria. La vida jamás, jamás. Y hacemos ferias grandísimas de 500 paradas. Nunca jamás en la vida ha habido lo que está pasando este año aquí. Y está fallando la seguridad de por la noche. El major robatori l'ha patit un comerciant navarrès que té la seva parada a la plaça de les Drassanes. No vol sortir davant les càmeres per por a represàlies. Ven aquestes conserves i la nit de dijous li varen robar 500 quilos de producte valorat en més de 3.000 euros. Ho han denunciat a la Policia Nacional i demanen ajuda a les xarxes socials. Els seus articles no es poden trobar cap comerç de Mallorca. En cas de reconèixer cap d'aquests productes, demana que s'avisi a la policia. La resta de comerciants de la plaça també han patit aquests furts. De fet, han penjat aquests cartells. Ha sido un disgusto, porque venimos aquí con intención de pasar unos días agradables. Bueno, no pasa nada, hemos estado muy bien, pero el problema es este, el tema del disgusto que nos hemos llevado. Els organitzadors del mercat, una empresa de Salamanca que organitza per tot l'estat aquest tipus d'esdeveniments, xifren 25 els robatoris petits. La seva pròpia seguretat s'encarrega de la vigilància durant el dia. En fer-se la nit és responsabilitat d'una empresa privada contractada pel govern. Les dues darreres nits han evitat que es cometessin 8 d'aquests furts.